també em vull afegir els agraïments, perquè estem a la segona edició i, no, com va començar la iniciativa de reconèixer que la recerca havia de tindre també una mesura de no tant, no sols amb els avenços del coneixement, sinó que a la vegada què aporta a la societat, no? I bueno, s'ha anat concretant. El Jordi va començar també a perseguir pels criteris, amb el Jordi Cartanyà i el Josep Manel Ricard, no? Fa un any, i després a poc veiem que realment una part molt important de les persones que fan recerca a la universitat estan motivades per presentar-nos en aquesta convocatòria, per tant agrair la iniciativa i, com no, que ens heu escollit. Nosaltres, el grup va sorgir des de la Facultat de Medicina i l'impuls era buscar estratègies per incrementar eleccions saludables en alimentació i en activitat física, és a dir, estil de vida saludable pels joves. Són dos projectes, ja els detallarem una mica, però en quin context, no? Doncs hi ha un problema, és a dir, que abans s'ha parlat del 37% de la societat, sembla que en aquest moment entre el sobrepès i l'obesitat a la joventut doncs està al voltant d'un 40%, un 20%, amunt i avall, i que, diguem-ne, per exemple, a Espanya hi ha una gradació, doncs al nord hi ha menys obesitat i al sud més. Per tant, hi ha un munt de fenòmens molt complexes, no se sap ben bé per què passa això, però que d'alguna manera s'ha d'abordar. I aquí va sorgir una de les línies de recerca que diem, emmarquem dintre del que anomenem promoció i educació per la salut. Per tant, l'objectiu que és intentar frenar doncs, aquesta expansió de l'obesitat, per què vam pensar en els més joves? Doncs perquè com més aviat s'abordi el problema, doncs intentar que no evolucioni. Per què? Perquè els nens que tenen sobrepès o obesitat tenen molts més possibilitats, molt més risc de ser obesos a l'edat adulta. I una de les conseqüències, no, és la diabetes, que he explicat abans. No? Per tant, no és només l'obesitat en si, sinó la quantitat de problemes de salut associats que comporta. Per tant, com s'abordava aquest problema de frenar l'obesitat? És una necessitat de la societat, que en aquest moment comença a generar doncs, en aquests aspectes ja se li deia innovació social. Què volia dir? Que s'han de buscar noves solucions. Per què? Sabem que hi ha moltes iniciatives, moltíssimes, doncs, de l'esmorzar saludable a l'escola, no sé, hi ha moltes iniciatives, però intentar buscar que siguin més eficaces. I aquí ve doncs, que això només se pot arribar a ser més eficaç treballant en grup. I un dels àmbits que es va semblar que era interessant era a l'escola. Els nens i els adolescents no, es passen moltes hores a l'escola o a l'institut. I aquí era un àmbit que ens semblava que sense interferir amb les mates i amb la literatura i amb les llengües s'havia d'intentar motivar un tipus d'activitats. I què més havíem de fer? Doncs intentar impulsar una altra dinàmica, a veure si soc capaç d'explicar-la bé. Per un costat, vam tindre la sort, doncs, el 2012, de poder participar en un projecte europeu dintre de l'àmbit de la salut, on participàvem el Regne Unit, Reus, Espanya era Reus, Portugal i la República Txeca. I, concretament, el de Reus, els líders d'institut, de l'ESO, estudiants de l'ESO, es van anomenar Som la Pera. I aquí se'ns ha quedat això del Som la Pera. I un pas següent, que veurem per què el fem, és, es diu Eight to Kids, perquè són adolescents que acompanyen els seus companys de l'escola primària. És a dir, relació Eito, relació institut entre ells, i l'Eight to Kids, adolescents de l'institut, acompanyats pels profes de l'institut, anaven a les escoles a fer activitats, ja veurem quines. Per tant, l'objectiu dels dos era buscar estratègies eficaces per millorar els estils de vida. Bàsicament la nutrició i l'activitat física, com a base per combatre l'obesitat, però també per un estil de vida, diguem-ne, més saludable. Què més? Bueno, aquests estudis doncs, compleixen els criteris de qualitat dels estudis d'intervenció. Què vol dir? Doncs que compleixen unes característiques. Doncs com quin? Doncs que sempre hi ha un grup intervenció i un grup control. I què vol dir? Bueno, doncs, es podeu imaginar que han d'estar una mica separats,
perquè amb la facilitat que tenim, doncs, per exemple, els mestres, no?, de parlar entre ells, doncs, que no es contaminés el grup intervenció i el grup control. I llavors, l'EITO, i tant l'EITO Kids, quina era la base d'aquesta nova estratègia? Doncs que els líders siguin companys. És a dir, qui passa el missatge de salut i estimula hàbits saludables són els seus propis companys. Llavors, què vol dir? Doncs amb l'EITO s'escollien en cada país, hem quedat que eren 4 països, on 5 adolescents que eren els líders dels seus companys. Llavors, líders què vol dir? Que ells s'inventaven les activitats, en el cas de l'EITO Kids, ai, de l'EITO, veureu que eren 10, anaven a fer-les tant tant, els seus propis companys. I després veurem els resultats. I una altra, quines estratègies perquè siguin atractius? Doncs era el màrqueting social. I vol dir que és les bases del màrqueting per vendre, comercial, aplicades a motius socials. Llavors, hi ha uns criteris i que aquests criteris s'han de desenvolupar amb les activitats. Doncs, per exemple, facilitar que treballin en grup, doncs intentar, ells li deien, per exemple, reptes a les activitats que feien, perquè consideraven que havien de motivar més els seus companys a dir, ara anem a fer una gincama, si no, anirem a fer una gincama perquè hem de fer, doncs, més activitats i hem de descobrir, no sé, ho dic perquè era una manera senzilla, però impulsada per gent jove. Per tant, a la base d'aquesta nova manera de treballar era que siguin líders entre ells i màrqueting social. Llavors, dius, oh no, llavors no hem quedat que els altres eren estudiants de l'institut que anaven a les escoles. Doncs, els instituts de Reus doncs es van dividir en dos blocs, a uns els va tocar ser control, aleatòriament, uns els va tocar ser controls i els altres intervenció, i a la vegada els hi tocava anar a unes escoles determinades, amb la gràcia de que molts d'ells havien sigut exalumnes d'aquelles escoles, calia tornar a la seva escola. Aquí vam tindre la grandíssima sort de que els profes de l'institut estaven involucrats, acompanyaven ells, és a dir, nosaltres fèiem l'acompanyament, ja ho veureu una mica, però que els profes de l'institut ho veien com una activitat més. Per tant, feien les hores de tutories, el que fos, per intentar poder anar a les escoles, amb un inconvenient. Els instituts cada vegada tenien un horari més compactat fins a les 3 de migdia i a l'escola van fins a les 5 de la tarda. Veieu que hi ha logística, però bueno, ens en vam sortir. Per tant, ja veieu quina era la forma de treballar. Què més tenim? L'EITO, en conjunt, eren 5 adolescents líders en cada un dels països i es van inventar 10 reptes, com hem comentat, i els l'EITO Kids eren quasi 100 adolescents que van fer només 4 activitats. Per què dic només 4? Perquè un dels objectius és veure si totes aquestes estratègies, quina és la mínima quantitat possible, en el mínim temps possible, que són eficaces. Perquè si hem de tindre adolescents doncs 3 anys fent coses, primer que passen de la primària a l'institut. Per tant, és intentar veure també si som capaços d'optimitzar el temps i els esforços. Bé, anem avançant. Llavors, hem agafat el guió de la presentació en funció de la proposta de la sol·licitud. Doncs, reconeixements científics. El projecte EITO està reconegut com una bona pràctica per l'Organització Mundial de la Salut i l'EITO Kids ha tingut el reconeixement del programa PAS de la Generalitat de Catalunya. A la vegada, intentem tots aquests projectes, com que són de recerca, tenen avaluació. Hi ha 8 articles públics, 6 articles publicats i 2 en revisió i part d'aquests dos projectes formen part de dues tesis doctorals ja presentades. Hi ha una comunicació amb un llibre i després diferents propostes de millora. Llavors, en conjunt, quan mirem la descripció de l'impacte, en què podem valorar? Doncs, per un costat, el projecte EITO, hem quedat que eren els adolescents que feien activitats pels seus propis companys, era que van aconseguir el grup intervenció, és a dir, sempre es comparava amb un grup que no feia les activitats, uns grups feien activitats, altres no en feien, de diferents instituts, eren que van augmentar el consum de més d'una fruita al dia, ara perquè us situeu, depèn de cada vostra, que el que passa, es considera que en aquest moment, doncs, a Espanya, només hi ha un 30% d'adolescents que menja una peça de fruita al dia. I quan anem, si mengem un plat de verdura al dia, es va a un 10%. És a dir, que sembla que encara hi ha feina per fer. Després augmentava les hores d'activitat física, doncs aquí es considerava les 2 hores d'activitat física a l'institut més 4 de fora de extraescolars.
I els nois en concret es va aconseguir que augmentessin un plat més, diguem-ne, de verdura al dia. I un altre aspecte és que disminuís les hores de sedentarisme. És a dir, valorat com les hores que estan davant d'una pantalla, de les diferents variants de pantalla. I aquí es va confirmar que els líders van augmentar les seves habilitats comunicatives i de gestió, perquè clar, havien d'organitzar ells, no era només que feien les activitats, sinó feien tota la dinàmica, i nosaltres doncs, el que fèiem era de tutores, d'alguna manera, però molt simbòlica. És a dir, que quan la gent jove... Dius, els líders com els van triar, aquests cinc? Vam tindre la gran sort dels professors de l'institut, que van intentar triar estudiants, dos d'un institut i tres d'un altre institut, que els van triar per les seves habilitats de lideratge i d'anglès. Perquè, com que era un projecte europeu, es van fer dues reunions, una a Reus i una a Londres, i es van haver d'explicar el que fèiem. I després a l'Eight to Kids doncs, es va disminuir el percentatge escolars que consumien dolços, els nens també van disminuir l'activitat sedentària i les nenes no consumien begudes ensucrades ni menjar ràpid, tot el moviment aquest de menjar menys begudes. Ja està. I els adolescents van viure molt bé tornar a la seva escola com possibles professors, diguem-ne. Vivint així. Després, descripció de l'impacte. En aquest sentit, hem tingut la gran sort de la col·laboració de les famílies. És veritat que al començament vam dedicar molt de temps a l'institut, als professors i als pares que estaven involucrats, perquè era clau, perquè són adolescents i encara fan menjar la mare i molta feina a casa. Després, els instituts incondicionals, entitats, el mercat central ha regalat tots els aliments que s'han fet en tots aquests projectes, aliments frescos, de proximitat, vull dir que al damunt hi havia tot aquest aspecte, tot el que han pogut. L'Ajuntament de Reus, que ha estat també molt incondicional, tant per deixar espais com per deixar... Perquè, clar, han fet això amb les 10 activitats, també n'hi havia del carrer. Després, què entenem per transferibilitat i sostenibilitat? Doncs el públic en general. Doncs també s'han fet activitats al mercat central, invitant a les persones que anaven a comprar. La sostenibilitat, un aspecte que cada vegada es valora més d'aquests programes és que si podran ser sostenibles al llarg del temps. Per tant, has de detectar molt aviat quins són els problemes que tens. Per exemple, aquí és que es vien de buscar més fons econòmics, perquè era tan precari el que teníem, que deia això no aguantarà més. Doncs bueno, ens vam donar compte, vam començar a fer més sol·licituds per veure si aconseguíem més fons, i no ens podrem queixar. Per altra banda, la contribució de l'impacte és que hem contribuït a millorar 4 dels 6 objectius que promouen alimentació saludable i activitat física a l'escola, mercats falòms. Bueno, no hem treballat ni amb diabetes gestacional ni prenatal i directament el control del pes tampoc, perquè hem dit que eren hàbits saludables. I després, què més? En relació a les persones, doncs, el projecte ICTO doncs, va fer 4 instituts de 8 públics de Reus, 4 professors, un responsable per centre i quasi 500 adolescents. I a l'Eight to Kids, doncs, 16 de 20 escoles de primària públiques, 23 professors, un per centre, 7 dels 8 instituts públics, 700 escolars de primària i més de 200 d'educació secundària. I l'impacte, la involucració familiar ha estat molt positiva. Després, hem tingut la sort doncs, que la premsa escrita, inclosa la URB, ens ha fet molt de cas. La TV3 també ens ha seguit amb algunes activitats i la tele de Reus. I després, doncs, la tele de Reus va agafar un programa que són els imprescindibles i l'any 2015 ens va considerar un dels imprescindibles. Després Facebook, i, bueno, en fi, les xarxes socials. I l'impacte amb els professionals és que s'ha descrit unes eines pràctiques per qui el professional, mestre, que vulgui impulsar aquest tipus d'activitats tingui com un guió que les pugui aplicar. Doncs amb tot això, moltes gràcies per la seva atenció i agrair a tot l'equip i a tothom que ho visca molta gent.